Lluitem per una educació pública i de qualitat, laica, inclusiva i en valencià que garantisca la igualtat d'oportunitats per a tots i totes. Treballem per una escola democràtica i participativa que forme ciutadans amb esperit crític. Rebutgem les retallades en educació i en qualsevol servei públic. Exigim la transparència en la gestió econòmica de l'educació. Volem saber on estan els diners destinats a construir la nostra escola. Lluitem per la construcció del CEIP Ciutat de Cremona, tal com ens havien promès. Lluitem per a que es modifiquen els criteris d'arranjament escolar i que beneficien a totes les famílies. Exigim el manteniment de totes les línies educatives de 3 anys de la QUAS. Lluitem per evitar l'aplicació d'una llei regressiva per a l'escola pública com és la LOMQUE. Lluitem perquè hi duguem 7 anys de promeses incomplides. En definitiva, defensem l'escola pública perquè ens l'estimem i perquè és nostra. Yo digo buscando, si dicen no llegas de puntillas alcanzamos y sí, seguiremos. Si dicen caíste, yo digo me levanto. Si dicen dormido es mejor soñando. Perdonen que no me aclare en medio de este mar enturbiado. Nos hicieron agua transparente, no me ensucie más, yo ya me he manchado. Y es que hay una gran diferencia entre pensar y soñar. Yo soy de los segundos